A continuació, en nom del grup mixt, té la paraula la diputada Isabel Vallet. Doncs bé, bona tarda. Per intentar estructurar el debat sobre sanitat, un ple que havíem proposat, un ple que feia temps que s'hagués hagut de celebrar, ja ho dèiem aquest matí quan explicàvem les raons, doncs hem intentat explicar, hem intentat d'alguna manera repartir o endreçar la intervenció en quatre blocs que entenem que expliquen a grans trets què és el que ha passat, quines són les conseqüències del que ha passat, de com s'ha armat i, finalment, com volem solucionar-ho. Jo diria que el primer bloc és sobre la realitat, aquesta realitat que és polièdrica i de la qual el govern ha explicat una part, de la qual el grup que dona suport al govern ha explicat una altra part i de la qual els altres grups proposants n'hem explicat una bona part més. En tot cas, nosaltres sí que volem donar la nostra visió sobre el que entenem que ara mateix és provat, sobre el que entenem que ara mateix està sobre la taula. Un segon bloc que són les conseqüències de l'aplicació d'aquest model sanitari i, per tant, una evidència que es veu que arribava tard a aquesta cambra, que era que el consens sobre el model sanitari es va esquerdar el mateix dia que la CUP Alternativa d'Esquerres va entrar al Parlament, el mateix dia que van fer una reflexió sobre que un model de cohabitació públic i privat no podia garantir els drets a la salut com nosaltres enteníem que ho havia de fer. Aquell mateix dia es va esquerdar, han trigat 3 anys a reconèixer que la nostra veu no era la de 3 diputades, sinó que era la de molta gent que feia molts anys als centres de salut, que estava reclamant un debat a fons estructural sobre el model i que havia vist en el Pacte Nacional de Salut una autèntica farsa, i sobre això entrarem després. Un tercer bloc de debat sobre que, precisament, si fem aquest ple i acabem traient les conclusions, que en tot cas les que el govern ha fet públiques o publicava un diari dient que el govern modificarà la llei, ho publicava aquest matí, que el govern modificarà la llei i, per tant, ens avançava les conclusions d'aquest debat, doncs farem la reflexió sobre que no només s'ha de modificar la llei d'ordenació sanitària catalana per a fer un replantejament del model. El canvi legislatiu és necessari per a blindar una sèrie de coses que ara mateix estan al descobert, una sèrie de desproteccions de les usuàries, però que en tot cas no es pot limitar a canviar una llei si volem canviar el model de manera estructural, com nosaltres volem. I l'últim bloc, el bloc final, és sobre uns breus apunts del model que nosaltres entenem que és el que millor garanteix precisament aquests drets dels quals parlàvem, el dret a una sanitat universal, a una sanitat equitativa, el dret a una sanitat pública i de qualitat. Doncs, per començar, diguéssim, amb l'anàlisi i insistint molt en que la realitat és polièdrica, perquè finalment s'ha vingut a explicar aquí el que fa anys que s'està explicant sobre el model sanitari i s'ha deixat d'explicar el que fa anys que es deixa d'explicar sobre el model sanitari, que és que el model sanitari és un model jurídicament molt complex i que finalment està composat del que nosaltres entenem que són operadors minifundistes empresarials i que, en tot cas, aquests, els minifundistes empresarials, alguns tenen ànim de lucre i molts altres no, però en tot cas minifundistes empresarials, per tant, de propietat privada en la nostra sanitat, un model format per una amalgama d'empreses públiques, parapúbliques, fundacions, consorcis, empreses de propietat privada, la mà de l'Església en algun moment històric i, en definitiva, una multiplicitat de fórmules de gestió que fan difícil de mapejar el que és un sistema, com dèiem, complex, i el que és un sistema que responia a una tendència que des dels anys 80 s'ha dut a terme en tots els serveis públics, i vull recalcar-ho bé, des dels anys 80 s'ha dut a terme en tots els serveis públics, que és aquesta voluntat final d'allunyar la propietat patrimonial de la gestió. I és aquesta voluntat final de fer que els ens dels serveis, en tot cas, que garanteixen serveis públics, cada vegada més actuïn o es regeixin pel dret privat. Aquest minifundisme empresarial nosaltres entenem que explica bona part del que ha passat sobre el model. Entenem que aquest minifundisme és el que ha frenat la generació de sinergies, la unificació de compres, el que ha frenat els sistemes d'informació, els sistemes de logística i
en tot cas i d'alguna manera ha entorpit el fet que es generés un model més eficient, que aquest minifundisme ha generat pressió amb més costos amb la finalitat de disposar de més finançament i més poder social, que ha frenat la transparència i fins i tot jo diria que de forma perversa en alguns casos amb l'objectiu d'amagar costos injustificats i que aquest minifundisme empresarial ha aplicat la lògica del tot mercat, ha aplicat la lògica de centres competint entre ells quan finalment tots estan beneficiant-se o tots estan prestant un servei públic, com li agrada dir sempre al conseller. Això s'ha de sumar a la realitat de les externalitzacions que no li volen dir privatitzacions, però que finalment aconsegueixen els mateixos efectes que qualsevol privatització, que és transferir a la lògica privada la gestió d'un servei que hauria de ser públic i sota aquesta mateixa lògica, la de les externalitzacions, desprendre's, d'alguna manera, allunyar el control d'aquella part pública sobre els recursos públics i fer que cada vegada més aquestes empreses es regeixin, com deia, pel dret privat. 3 àmbits de privatització o, en tot cas, com ha evolucionat el terme privatització, ja que són, jo diria que, molt cabuts amb el fet d'insistir que no hi ha hagut cap privatització a la sanitat, que ho afirmen rotundament, que es vanaglorien de dir no hi ha privatitzacions a la sanitat. Doncs bé, ens haurem de remuntar al que està dient el dret administratiu. El dret administratiu diu ara mateix que els efectes de la privatització ara, a diferència dels anys 80 i a diferència dels anys 90, poden aconseguir-se exactament igual sense vendre la propietat d'un servei públic. Això ho diu ara mateix qualsevol manual de dret administratiu, mitjançant una concessió, mitjançant un contracte públic, mitjançant una externalització, mitjançant una aliança estratègica, mitjançant qualsevol generació d'un ens públic regit pel dret privat. Aquestes maneres de fer respecte a lo públic són de facto privatitzacions perquè aconsegueixen els mateixos efectes que aconsegueix una privatització. Per tant, quan el president surt a dir de manera tan rotunda no s'ha privatitzat, que algú em digui una cosa que s'ha privatitzat, moltes, a molts serveis, a moltes externalitzacions i diríem directament transferint recursos directament a la privada. Per tant, i ja que deia que li poséssim exemples, li els posarem. En tot cas, a veure si finalment la realitat que estan construint al voltant del sistema sanitari només se la creuen vostès i els seus directius, que òbviament sempre els acompanyen. Dèiem que 3 àmbits en la privatització, la pressió que cada vegada més fa el govern per a que el finançament de la sanitat no sigui amb impostos i sigui amb la llei del mecenatge que ens venien a explicar avui, la llei del mecenatge com a un auxiliar en el finançament dels serveis públics bàsics com és la sanitat, o el fet de la pressió per al copagament sanitari, la pressió per a que ens fem de les mútues, la pressió per a que cada vegada entri més capital privat a finançar la sanitat. Un altre que és òbvia, la propietat dels centres. I assistíem atònites a quan Esquerra Republicana ens deia que no volguéssim uniformar els centres sanitaris i que en tot cas no frenéssim la iniciativa social dels municipis. És obvi que nosaltres reconeixem la trajectòria del model. Ara bé, que aquí també conflueixen interessos privats i que n'hi ha molts municipis que tenen ens sanitaris de propietat pública regits pel dret privat i això és intolerable des del nostre punt de vista i això no té res a veure amb aquella iniciativa social i cooperativa i, si volen, assistencial que en altres èpoques tenia el model sanitari català. I, en definitiva, un altre tret que acompanya els anteriors, la privatització de la gestió, i és el que menys reconeixen i el que pitjor està, o en tot cas més nefastes conseqüències està generant-li al sistema, que finalment significa fer funcionar els centres sanitaris com si fossin fàbriques, fer funcionar els centres sanitaris regits pel dret privat. És això que finalment es buscava amb aquest esquarterament, és això que es busca amb aquesta fugida del dret administratiu. En conclusió, això que no s'explica del model? Doncs que finalment el model és un model relacional, un entramat d'interessos molt duradors, un entramat d'interessos que és veritat que s'ha generat durant molts anys i un entramat d'interessos
del qual evidenciem una cosa, que és que el consens sobre el model ara mateix està esquerdat. I quan el consens sobre el model està esquerdat, s'inventen, o en tot cas no s'inventen perquè ja s'ha dit que ho inventava el tripartit, però sí que regeneren aquesta voluntat de trossejar l'ics. És la gran idea que ha d'aportar aquella competitivitat necessària que li faltava al sistema. I així es trauen de la màniga el Consorci Sanitari de Lleida, es trauen de la màniga dos projectes igualment greus com són els plans funcionals entre l'Hospital Joan XXIII i la xarxa Santa Tecla o el projecte SIMS a Girona, que ha suposat privatitzacions, que ha suposat externalitzacions i que ara mateix ha fet aflorar en una auditoria diverses irregularitats que, per cert, no han passat pel Parlament encara. I també ens deia aquest matí el president que on veien privatització en el Consorci Sanitari de Lleida si l'únic que havia fet era unificar ens públics. És cert, l'únic que ha fet és unificar ens públics i paradigmàticament aquests ens públics, tots finançats amb recursos públics, permetran en dos dels seus articles, i per tant li diria al senyor conseller que li doni al president els estatuts del Consorci per si no se'ls ha llegit, article 3.2, article 3.3, que permeten l'activitat privada als centres sanitaris pagats amb recursos públics fins al 49%, això està escrit. Així que de mentira res, això està escrit. Així que de mentides res. Potser que les revisin. Article 3.3, que permeten que aquestes activitats les facin usant tots els mètodes de gestió, externalitzacions i participació en ens instrumentals, cada vegada, òbviament, més allunyats del control públic i del control democràtic de les despeses. Per tant, menys afirmacions rotundes, menys dir-nos que fem demagògia, menys dir que estem mentint i, en tot cas, literalitat del que vostès publiquen als diaris oficials. Literalitat, perquè ens fa la impressió que aquesta realitat paral·lela, tornem, l'estan construint només vostès i els que es creuen el que estan dient vostès. És obvi que tot això, tota aquesta trajectòria, tota aquesta visió privativa del model està generant unes conseqüències. És obvi que aquestes conseqüències han aflorat amb les retallades pressupostàries i és obvi, a més, que aquestes conseqüències són molt palpables. Per una banda, l'augment de la penetració del capital privat i que cada vegada el capital privat consideri que és més rentable invertir en clíniques privades, que és més rentable invertir en la sanitat privada perquè és un mercat totalment consolidat i totalment protegit des dels poders públics i, per altra banda, més desprotecció als usuaris i aquesta balança va lligada i això és fruit, conseqüència, no només de les retallades, que també, sinó del model. Sobre la penetració massiva del capital privat, jo crec que l'exposàvem farà 2 plens en un informe que la mateixa patronal feia, en la qual deia estem fent-ho molt bé, cada vegada estem creixent més, on més estem creixent és als països catalans, al Principat de Catalunya creixem perquè ara mateix dels 211 hospitals de Lleneix, 156 són privats, només 55 de gestió pública. Parlaven de l'increment del percentatge de penetració, parlaven també del fet que invertir en la sanitat privada aquí al Principat de Catalunya era un gran nínxol de negoci. No només ho diu la patronal. Un article recent a La Vanguardia informava del fons Capital Risc i informava que les family office volen invertir en el sector sanitari i que tenen com a punt de mira Barcelona. I a més, la periodista feia servir aquesta expressió que crec que els he de llegir de manera literal. Deia, els fons Capital Risc o Family Office volen invertir en el sector sanitari privat i tenen el punt de mira a Barcelona, perquè és una ciutat amb una xarxa de clíniques privades punteres on s'està consolidant el paper de la sanitat privada. A més, deia, el model català de sanitat i, com es pot comprovar, ho ha aconseguit fer que els inversors sàpiguen que la sanitat privada és un valor segur i que continuarà creixent. Això mateix explicava la periodista i això mateix feien els fons Capital Risc, que no han deixat d'invertir en la sanitat catalana. No citarem tots, però sí que podem parlar del grup de Mirats Àrabs que comprava una clínica especialitzada en reproducció assistida, o el Wins for Business, o el Mercapital, o Vitas, o el principal fons inversor, fons voltor, que és CBC, a través d'IDC Salut, que controla les clíniques Tecnon, Dexeus, Quirón, Sagrat Cor, Pilar
i l'Hospital General de Catalunya. I això ve de la mà, en tot cas això és el que fa que cada vegada els usuaris estem més desprotegits en un context de retallades massives, en un context que baixen els pressupostos i que es ve a dir que el sistema sanitari és insostenible, però que en tot cas sí que és sostenible per a la inversió privada, sí que es promociona la inversió privada i sí que en tot cas es posa, es genera totes aquelles condicions bones per a que puguin en tot cas venir a invertir aquí. Dèiem que el model català de per si, o al nostre entendre, és estructuralment disfuncional, és estructuralment classista, és estructuralment dual, és a dir, acaba generant aquests dos espais en el qual el dret a la salut depèn dels diners que portis en la teua butxaca i sobretot és més disfuncional en un context de retallades massives, és més disfuncional en un context de crisi econòmica, és més disfuncional quan augmenta l'atur, és més disfuncional quan augmenta la pobresa. No crec que estigui, de fet, dient res que no s'hagi dit ja. I és que el sistema sanitari és obvi que és menys equitatiu quan menys recursos se li transfereixen. I és obvi que totes les retallades de serveis l'únic que feien era fer aflorar aquesta condició injusta del sistema, que és que estem mantenint tota una xarxa d'ens privats que no assumeixen cap risc i que viuen bàsicament o gràcies a la compra d'activitat privada pública, això sí, sense cedir la seva propietat. I això també té unes conseqüències per a la salut. Dèiem que avui també s'havia de parlar d'aquestes conseqüències per a la salut. Jo crec que s'ha tractat poc les conseqüències que ha tingut per a la salut, però en són moltes. Podríem dir les més significatives i les més significatives sobre les quals hem trobat dades. Una d'elles és obvi que és l'augment dels usuaris en els centres de salut mental i que l'Observatori de Vulnerabilitat de la Creu Roja ja xifra, o en tot cas ja parla de xifres bastant alarmants associades a la crisi i associades també al propi model sanitari. L'augment del consum d'antidepressius que finalment fa un repunt en aquesta situació de crisi, l'augment de la taxa de mortalitat, i aquí amb diferents informes, en aquest sentit citaríem el de l'Observatori de Salut del Sistema de Salut a Catalunya, un informe de setembre de 2014, on subratllava que s'observa l'increment de la mortalitat en les persones majors de 75 anys i una hipòtesi plausible, diuen ells, és que ho explica el fenomen de la pobresa energètica, el fenomen finalment de la crisi capitalista, el fenomen de la depauperació de la societat. I hem d'explicar el repunt dels suïcidis, que en 2005 es situaven en 425 i en el 2013 estem parlant de 544 suïcidis i estem parlant de taxes d'intent de suïcidi cada vegada més grans entre dones de 45 anys, la qual cosa és no alarmant, sinó una xacra que cap societat, diria, cap societat es pot permetre. A més, unit a la reducció de l'esperança de vida, que ja que deien que hem de parlar de salut, hem de parlar això, de l'esperança de vida, hem de parlar de com el model sanitari contribueix amb la seva planificació a que les desigualtats entre classes augmentin o en què les desigualtats entre classes es redueixen. I ara mateix el que està fent és que les desigualtats entre classes augmentin i que els veïns del barri de Sarrià tinguin gairebé 8 anys més d'esperança de vida que els veïns del Raval, que finalment les dones tinguem més esperança de vida, tot i una visió o en tot cas una sensació sobre la malaltia més gran. Dèiem que havíem de parlar també sobre aquests efectes sobre la salut i no hem entrat a parlar de les retallades, perquè el llistat sobre les retallades és alarmant i sobretot és ideològic, perquè quan s'ha vingut a dir aquí que si no hi havia recursos s'havia de retallar, per què s'estava retallant, per què s'estaven tancant llits, per què s'estaven tancant quiròfans, per què s'estava reduint les hores de les treballadores i els treballadors dels centres de l'ICS, que són públics, o dels centres concertats on no hi ha capital privat, i al mateix temps s'estava incrementant la compra d'activitat a empreses que fan ànim de lucre en la sanitat. Això només té una explicació, això només pot ser volgut. En tot cas, si la retallada era lineal, s'hauria d'haver pogut comprovar de manera lineal. I el que es comprova de manera lineal és que mentre molts estaven perdent drets de salut, mentre molts ens havíem d'enfrontar a les llistes d'espera, molts altres estaven lucrant, molts altres fan informes dient que invertim en la sanitat privada a Barcelona, que és un valor segur i que en tot cas té el recolzament del govern de torn.
El tercer gran bloc, o en tot cas el tercer bloc, és sobre on ens trobem i és sobre què entenem que hem de fer i què hem de fer ja per a intentar solucionar aquesta situació. La primera reflexió, òbviament, és sobre el consens i és sobre com configuren vostès el consens, perquè és ben graciós escoltar aquí que surtin a dir que no es pot fer demagògia sobre el model, que tots som part, que tots hem de ser part, i és igualment curiós que el conseller no s'hagi reunit amb el meu grup, amb el grup de la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres, ni una vegada en els 3 anys de legislatura, que no hagi trobat el moment per a poder escoltar quin era el model tan radical que diuen de sanitat que defensem, i és ben curiós, a més, que cada vegada que es transacciona qualsevol proposta de sanitat, Convergència i Unió no només no ens pregunti, sinó que gairebé no ens vingui ni a mirar. I podríem dir del mateix d'Esquerra Republicana, però en tot cas ens ho estalviarem. Per què? Perquè sí, és veritat, toca un temps de seure. Ja? Creuen que puc seguir? M'autoritzen a seguir? Moltes gràcies. Deia, això que els estorava tant, en fi, no he fet més que evidenciar una cosa bastant simple, que és que cada vegada que intentem parlar sobre sanitat hi ha persones que desconnecten automàticament. Imagino que perquè no els suscita cap interès i imagino que perquè el model que nosaltres defensem és totalment allunyat al de vostès. Em sembla perfecte, en tot cas, si poden no parlar tan alt, jo els ho agrairé perquè si no, no puc seguir la intervenció. Deia que el tercer bloc va sobre on estem, on volem anar. I on estem, on volem anar és, finalment, a reconstruir els espais per a generar un nou debat sobre com ha de ser el model. I aquí sí que volia fer una especial menció al Pacte Nacional de Salut i al nostre entendre hipòcrita que significa dir que el Pacte Nacional de Salut era l'espai on s'havia de parlar sobre el model. Per què? Primer perquè el Pacte Nacional de Salut es fonamentava en el Pla Nacional de Salut i establia 3 pilars bàsics, això redactat al mateix Pacte de Salut: la cohabitació pública i privada del model, la descentralització territorial i l'autonomia de gestió de centres. 3 pilars que eren sagrats i que en tot cas no estaven a discussió al Pacte Nacional de Salut. És més, tant és així que el conseller, quan feia declaracions públiques sobre el Pacte Nacional de Salut, venia a explicar el següent. Deia, el Pacte Nacional de Salut s'ha de construir al marge d'interessos partidistes i particulars, que ja ens sembla bé, i deia, hem vistes a millorar l'actual model de salut, que necessita retocs i millores. Deia, a més, que assegurava que la feina de la comissió giraria al voltant de 2 actors claus, els malalts i els professionals del sector. En tot cas, era obvi de la redacció del mateix pla que el que no sotmetia a debat en cap cas era si podia existir capital privat i capital públic en el model sanitari, si aquesta cohabitació pública i privada era el que havia d'inspirar estructuralment el model. Això en cap cas va estar a debat i és hipòcrita dir que el poc èxit del model, en tot cas, el poc èxit del pacte es deu a que certa gent va abandonar el Pacte Nacional de Salut. Per tant, és obvi que s'ha de tornar a reprendre el debat sobre el model, és obvi que ha d'incloure agents que van quedar exclosos en un primer terme perquè no voldria llistar qui participava en el Pacte Nacional de Salut, però en tot cas hi estaven representades les escoles de negoci i no hi estaven representats tots els sindicats, només els majoritaris. Hi estava representada la patronal i les mútues i no estaven representades les plataformes d'usuaris, no estaven representades tampoc aquells espais organitzats que lluiten per la sanitat. Per tant, si volem fer un pacte de veritat, de consens, no excloguin a ningú del consens. El consens no el tenen vostès en les seues mans i qui no pensa com vostès ja no està en aquell consens. El consens és una cosa que s'haurà de construir i que s'haurà de construir entre totes. I si ens deixen fora, jo crec que es tornaran a equivocar i igual d'aquí 3 anys ens tornem a veure canviant qualsevol altra llei. Deia que en aquest debat ara sí han de participar tots els agents, és a dir, que no pot quedar fora del debat estructural sobre el model cap persona que sigui part integrant del sistema, i integrant del sistema no només són els metges, no només són les infermeres, són totes aquelles treballadores que intervenen en el dia a dia dels centres sanitaris i que s'interrelacionen, no només són aquells consells de participació territorial institucionalitzats, sinó són tots aquells espais que s'han organitzat per a poder, d'alguna manera, frenar l'ofensiva de mercantilització que estaven duent a terme en la sanitat i, en definitiva, ha de ser aquest debat amb ells i no pot ser
ser exclusivament parlamentari i no pot ser exclusivament des de les institucions, perquè si finalment volem generar un model que realment sigui garantista, que realment afecti o en tot cas arribi a tothom, s'ha de fer també des de la base i s'ha de fer també des dels municipis. Per a començar, o en tot cas per acabar explicant una mica quin és el model aquell tan radical que nosaltres proposem, i ens deia abans el president, la CUP proposa un model radical que, dius, del president ens ho podem explicar, bueno, ens ho podem explicar, en tot cas és Convergència i Unió que diu sobre la CUP que és un model radical, això sí, estic segura que sense llegir-lo, estic seguríssima que sense llegir-lo, dels que no ens ho podíem explicar és d'Esquerra Republicana, que vingui i que digui que la CUP defensa un model radical. És ben curiós. Si per radical entenen públic, sí, defensem un model públic de titularitat, públic de gestió i públic de provisió. I això no és tan radical, això ara mateix s'està fent al dret comparat europeu. Això ara mateix s'està fent no només a molts països de la Unió Europea, sinó a molts països del món. No és gens radical dir que vols garantir amb un model de provisió i de titularitat pública un bé bàsic com és la salut. No és radical. Radical és precisament fer perillar aquest dret en base a uns criteris de lògica mercantil, en base a uns criteris d'avarícia i d'acumulació en poques mans del que hauria de ser de totes. Dèiem que volem un model sanitari, o en tot cas, volem pensar el millor model sanitari, el model sanitari que sigui més garantista, el model sanitari que actuï sobre aquelles desigualtats socials i, per tant, que tingui en compte aquells determinats socials de la salut que expressen les diferents classes socials, els diferents gèneres, les diferents procedències i països d'origen. Volem que aquest sistema, de manera necessària, estigui sotmesa al dret públic. Aquí no ens val que ens digui el sistema serà públic, però en tot cas es regirà pel dret privat. Entenem que no, que aquesta era ja ha passat, l'era en la qual se'ns venia a dir que sotmetre's al dret privat era més eficient, era més ràpid, era més àgil, era més garantista. Tot això, diguéssim, que ja s'ha provat com ineficaç, per tant, aquesta era s'ha acabat. Volem un sistema únic, sí, però no uniforme, quan es parlava del nostre model. Nosaltres volem un sistema únic, però no uniforme, volem un sistema descentralitzat, però no autònom. Volem finalment un sistema, a més, que es sotmeti en tots els seus sens al control i a la fiscalització de les despeses, sotmès a la participació popular, i això no vol dir els consells de participació institucionals que es fan una mica a mida, això vol dir participació institucional i on l'atenció primària sigui la peça clau del sistema, on se li torni a donar aquella funció que nosaltres entenem que ha de tindre, que és un paper vertebrador, que és una eina bàsica com a primer accés a la sanitat i que és una eina que per a nosaltres ha de basar-se en uns criteris fonamentals com és l'accessibilitat, ha de ser integral, ha de ser resolutiva, ha de ser continuada i longitudinal, ha de ser activa, ha de treballar en equip, ha de ser comunitària i participativa, coordinada al territori, de proximitat. Quanta radicalitat en tot això, quanta radicalitat. Volem replantejar-nos l'hospitalocentrisme, volem replantejar-nos l'excessiva medicalització, volem replantejar-nos el paper de les farmacèutiques, volem replantejar-nos, en definitiva, tot el model sanitari, tot, sense que hi hagi cap coma que no pugui estar sotmesa a escrutini públic, sense que hi hagi cap coma que sigui una cosa dogmàtica a la qual no s'ha d'atendre en un moment com ara que hi ha greu emergència, en tot cas greu emergència i grans bosses de gent que no poden accedir a la sanitat. I això no només ho diem nosaltres, sinó ho diuen ja molts informes sobre l'exclusió, no només de gent que per raó dels seus països d'origen no pot accedir a la sanitat, sinó de gent que per raó dels seus ingressos socioeconòmics no pot fer front a la despesa farmacèutica i per tant no es pot comprar els tractaments necessaris per a les seues malalties. Una cosa de la qual s'ha insistit i també volem apuntar... Per altra banda, sí que volia dir que ja que diuen que nosaltres no mai fem propostes, els direm que fa 2 anys ja vam fer un llibre sobre quin model de sanitat proposàvem. Era un llibre que es feien unes jornades alternatives al Pacte Nacional de Salut on participaven molt més de 200 entitats, tots els sectors professionals, tots els intervinents del model sanitari i que està a la seva disposició. Ho dic perquè quan diuen que no fem propostes els direm que les tenim escrites des de fa temps i en tot cas no estan tancades perquè això ha d'estar sotmès a reflexió i a construcció constant. I sí que volíem fer un apunt final
sobre la necessitat, la plena necessitat de sobirania per a construir un model sanitari com el que nosaltres volem, que és un canvi estructural. I aquí diríem que no ens val l'explicació que alguns fan sobre que una autonomia millorada en l'estat espanyol permetrà gastar més i millor, permetrà tindre un sistema més garantista, permetrà, en tot cas, que es faci el que no s'ha fet fins ara. No ens val que ens expliquin que l'alternativa és gestionar l'autonomia millor ni gestionar millor el capitalisme. L'alternativa, finalment, significa tocar privilegis. L'alternativa significa canviar els marcs legals per a garantir drets. L'alternativa, finalment, significa que hem de disposar de tots els instruments jurídics, pressupostaris i, per tant, sobirans necessaris per a replantejar el model de dalt a baix, per a simplement fer que el model descansi en una sola lògica, en una, no en 21, no en 21 interessos, ni en 50, en una, que és que la salut ha de ser un dret i no un negoci, que és que la salut ha de ser finalment un pilar cohesionador, no una visió mercantil sobre com repartim drets i recursos. I aquesta, d'alguna manera, sobirania passa per dues coses. Òbviament passa per plantejar marcs que superen l'espanyol. Això és obvi, però passa per una altra cosa. Passa per no lligar-nos de mans als tractats internacionals de lliure comerç com el TTIP, com el CECA o com el TISA, que avui mateix estan definint quins models sanitaris hem de tenir tots aquells que, per desgràcia, malauradament, formen part de la Unió Europea. Per tant, sobirania per a plantejar aquell model sanitari que volem. I per últim, simplement recordar que aquest ple monogràfic no l'ha concedit el govern i no l'ha concedit el govern per un esclat de la sanitat només. Aquest ple monogràfic l'han guanyat al carrer totes les entitats i amb una última reflexió, que és la que feia el conseller de Salut, que deia els usuaris no volen saber què passa amb els seus recursos, no volen saber si els circuits de prestació són uns o uns altres. Li direm una cosa de ciència política. La cultura de les súbdites que només miren, critiquen o avalen està superada. Es va superar amb la crisi capitalista. Ara està instaurada la cultura de la participació, de l'escrutini i del control popular. Nosaltres venim d'aquesta cultura i a aquesta cultura li agraïm que avui puguem fer aquest debat. Dit això, a les 7 ens trobem a una mobilització que vol evidenciar les venes obertes del model sanitari català, que és de l'Hospital Clínic a l'Hospital Sagrat Cor, rescatat amb diners públics i finançat amb diners públics.